La Paeria de Balaguer està duent a terme la instal·lació aquests dies d'equips d'aire condicionat a la llar d'infants dels Puccinellis, centre que aquest estiu acull les estades per infants de P0 a P2. La paera d'Educació, Infància i Igualtat, Anna Profitós, ha explicat a Ràdio Balaguer que la intenció inicial era aprofitar el sistema d'aerotèrmia existent a l'edifici per refrigerar les estances durant l'estiu. Tanmateix, un estudi previ ha constatat que els col·lectors no ho permetien i s'ha optat finalment per instal·lar aparells d'aire condicionat tipus split. Aprofitant que tenim un sistema d'aerotèrmia que el que fa és agafar l'energia tèrmica de l'exterior per refrigerar i per escalfar, doncs volíem aprofitar aquest sistema, però vam veure a través d'unes empreses que el problema eren els col·lectors i aleshores hem optat per l'opció que és posar aires acondicionats. Fins ara el teníem ja ventiladors, però els ventiladors no són suficients per mitigar la calor, aquestes onades de calor que estem patint. I aleshores ara ja estem en ple procés de col·locar uns aires acondicionats a les diferents aules de la llar d'infants. Profitós ha detallat que aquesta actuació respon a una demanda de l'AFA de la llar i que la previsió és que de cara a l'any vinent també es pugui dotar de climatització la llar municipal del Patufet. La instal·lació d'aquests aires acondicionats va sorgir arran d'una demanda que ens va arribar a través de l'AFA, de la llar d'infants dels Puccinellis. Evidentment la vam entomar de seguida i ara també la previsió que tenim és que aquest any se muntaran aquí a la llar d'infants dels Puccinellis, que és on s'estan fent les estades d'estiu, i l'estiu vinent també farem la mateixa instal·lació dels aires acondicionats d'aquests aparells a l'altra llar d'infants municipals que tenim, que és el Patufet. La instal·lació dels nous aparells ha estat adjudicada a una empresa balagrina amb un cost inferior als 12.000 euros. Paral·lelament i aprofitant l'aturada estiuenca a la llar del Patufet, la Paeria està realitzant obres de manteniment en diversos espais, com ara la cuina.